Quina és la millor opció d'il·luminació en LED Y UGA intel·ligenta que pots comprar ara mateix? T'ho resolc en menys de 5 minuts. En la posició número 5 tenim Philips Hue a un preu molt competitiu. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5.575 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. La Philips Hue 5M és una opció excel·lente si busques una tira LED fiable, con colores vibrantes Y, una integración P, la compré para hacer iluminación ambiente detrás del televisor Y. M'ha sorprendido la diferència que hace. L'E de una. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim Philips Hue a un preu molt competitiu. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5.970 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Las mayores bombillas del mercado, con diferencia. Da una cantidad real de lumanas enorme, es muy brillante. La BOM llevo varios años, con el Y funciona perfectamente. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim BT Lighting Samoa 2812E a 18 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 3.087 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. És un tira de buena calidad de fabricación Y buena calidad en términos de los LED utilizadors, lo cual es genial, pues eso lo estoy utilizando para iluminar drunas de carreras de diferentes colores Y a factus. La verdad es que estan muy chulos. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Cuba Arc Vic a 69 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 2.303 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Esta lámpara, de Cuba a estilo plato, me ha flipado. Tiene una iluminación potente tipo foco, pero al mismo tiempo se puede muy bonito. Cambia a todos los colores, funciona muy bien con la app Y con Alexa. Tiene variedad de modos de colores India. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Tapo L900 a 18 euros amb 90 cèntims. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 13.496 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy correcto al producto. Muy simple instalar en la Pixie. La narración es ida. Quedan muy bien. Y fácil de enlazar con la app siguiendo las instrucciones. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 d'il·luminació en LED Y UGA intel·ligenta. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.